Molt bona nit, benvinguts a Òrbita Nit, dimecres 1 de maig, amb tots vostès, Salvador Coll. Bona nit, Catalunya! Bona nit, terrícoles, us saludem com cada dia des de l'espai, des d'aquest satèl·lit català. Avui, dia de reivindicacions, 1 de maig, dia festiu, però dia de sortir al carrer, que molts diuen, com que és festa, m'agafo el pont i foto el camp. No ho veus el dia 1 de maig, és el dia de reivindicar els drets laborals. Agafes un llençol en blanc, esprai i pintes no a tot, i així ja ho amortitzes per les manifestacions que puguin venir. Bé, va, anem a... Avui parlem que estem en època d'eleccions. No sé si us n'heu enterat, però durant una campanya electoral molts candidats creuen que és important quedar bé amb els seus votants. I mireu, si no, la notícia del dia. Alejandro Fernández, canto el Pare Nuestro en català con mi hija. És una frase que em recorda aquella frase que va dir l'Aznar de en la intimidad hablo catalán. Però clar, dir en plena campanya que reses el Pare Nostre en català, o una, dos. O veus una hòstia parlant clar, que és tan forta que només falta que afegeixis, i a més he anat a posar un ciri a la Moreneta. No parlem d'hòsties fortes, ni de política, que no n'he parlat, eh? Ahir volia parlar del tema d'en Sánchez, eh? Però la gent d'aquí em va dir, Salva, no toquis el tema, que estem en eleccions, bueno, i vaig dir, no ho faré, i no vull que la Junta Electoral m'acribilli, que si la Junta Electoral m'acribilli i m'ataca, llavors m'hauré d'agafar 5 dies de reflexió per pensar què faré, encara que després tornés al programa, però seria una modo per reflexionar. Avui ens visita Arnau Vila. No hi ha l'Arnau Vila. És un de maig, està, suposo, manifestant-se pel carrer. Bueno, és el que té, eh? Avui hem vist moltes manifestacions, sobretot això reivindicant els drets laborals, però nosaltres avui 1 de maig hem volgut venir en el programa i fer el programa com cada dia, perquè per nosaltres els drets laborals sou vosaltres. És que vosaltres sigueu feliços. És això, eh? Suposo que tots els meus companys estaran d'acord que és el que ens motiva a viure, és el motor del nostre dia a dia. Recordeu que al final del programa tindrem el Fuck You, aquella secció que vosaltres ens envieu missatges i nosaltres, a través d'en Jordi Rull, els analitza i us dona aquelles reflexions, aquells pensaments que ens faran anar a dormir més tranquils. És el Fuck You, apunta! Tens dubtes? Preguntes existencials? Necessites consells? Posa't en contacte amb el nostre Fuck You. Envia un WhatsApp al 621-22-26-12. Tu pregunta i nosaltres ens posem al teu servei. El preu del missatge és gratis si ho envies dins la Via Làctea. Fora de la Via Làctea, consulta preus amb les teves teleoperadores. Bueno, va, 1 de maig. Un dia festiu i anem a passar llista a veure qui ve. A veure, David, hi ets, David? No, no hi ha David, que no? Hi ha Míriam, hi ets? Míriam? Sí. Ets aquí? Ah, vale. Sí. Míriam Martín, idiom màgic, ara sí! Com esteu? Què tal, què tal? Jo pensava que no podia fer pont, eh? Jo ja vaig dir que no faríem pont. Jo vaig dir que vindríem a treballar. Com estàs? Mira, un que fa, perdó, eh? Un també que com fa que no el veus? Sí, l'altre. Com fa que no el veus? Bueno, aviam, soc mà que he desaparegut. Tampoc és gaire sorpresa, eh? Ha anat a Hogwarts. Hi ha acadèmies de Hogwarts, així... Així que us ensenyen màgia, aquestes coses. Home, hi ha escoles de màgia, sí, sí. No t'esperis a alguna cosa com Hogwarts, però sí que existeixen. Com són les escoles de màgia? Doncs són un edifici on a dins hi va la gent. Normal de lloguer. Però si haguessis dit s'assembla a no sé què, a què s'assemblaria? S'assembla a... Hi ha teranyines, mussols i... No. Però t'ha dit que no és com Howard. Conills, no, conills i colors. A veure, han d'haver-hi conills. Hi ha diverses escoles a Barcelona, n'hi ha una, la més famosa a Madrid, que és la Juan Tamariz, la porta la seva filla. No hi he anat, jo, ni tan sols a visitar-ho, m'agradaria, de fet. Però sé per la gent que sí que hi ha anat que és una escola normal i corrent. Tot i que els que hi van no ho són, eh? Un institut. Com élite. És com élite. Sí, més o menys. Allà tots fan polvos màgics. Exacte, sí. Igual de polvos màgics, però... Mira que fa aquest xiste. No hi ha l'Arnau Vila, per tant, qui vulgui fer d'Arnau Vila es posa allà, ja hi ha el vestit allà, se'l posa i fa d'Arnau Vila amb els seus comentaris. I allò què vol dir, aquell globus amb... És l'Arnau Vila. És l'Arnau Vila. O sigui, com que no hi ha l'Arnau, hem decidit substituir-lo per un globus amb aigua. És així de fàcil, us? Ja està, el tens aquí. Em pensava que tenia heli. Ara anava a proposar si el rebentem tot junts. No. És l'Arnau amb tortícoli. Sí, està una mica desinflat, però bueno, sempre que no ve l'Arnau, perquè per ocupar espai, saps? Per tenir-ho. Escolteu, us agraden les coses fortes a vosaltres? De què? Fortes en general. Però de muntanya russa? Coses, sensacions fortes. Coses dures? No ho sé, Miriam, t'agrada? Bueno, fortes.
Depèn. Jo muntanyes russes no les treballo gaire. Jo... Home, a mi sí, collons, hòstia, sí, tant. Sí? L'adrenalina, no? Tot lo... Vale. Exacte. Tu series capaç de fer això que fa aquesta noia, d'anar en aquest saltant d'aigua, que no és un saltant d'aigua com, per exemple... Mira aquest saltant d'aigua, eh? Sí. És un saltant d'aigua que dius, en principi, bueno, petitet, però fixa-te. És que no és un saltant d'aigua petit, és que és un saltant d'aigua enorme. Tu series capaç de posar-te amb aquesta corrent d'aigua aquí al borde? És que si caus... Home, si caus ja està, ja no... Vull dir... sí. No crec que pateixis gaire, eh? Un cop arribis a baix, perquè jo crec que et mous pel camí i tot. No ets com el salmó aquest, el salmó de riu, que puja cap a dalt i que va enrere, sinó aquí caus mort, o sigui, directament. Per tant, molt alerta si aneu amb les cascades. Eh? Jo sóc dels temeraris que faria alguna cosa així, eh? Realment, és que m'hi veig. Sí? Però quina necessitat hi ha? De sentir-te viu. Aquesta persona ara mateix s'està sentint viva, tot i que, bueno, una relliscada en fals i igual de morta se sentirà després. Però mira, el moment, és el moment. Hi ha una persona, anem a veure un altre vídeo, molt àgil amb les obres, a veure si vosaltres faríeu això, seríeu capaços de fer, vale? Fixa-te, estan fent una sanja i fixa-te, és... Una sanja. És una sanja d'aquestes. Mira, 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 és que fan una empenta i tiren. Roger, torneu a posar perquè ho vegin. És que és un efecte... Clar, és un aquells, efecte dominó, sí. Aquella, com se'n diu allò que era allò, aquelles molles que teníem abans quan eres petit? Ah, lo de les fires. Sí. Sí. Que hi ha gent que s'ha fet trucos amb això, que va fer fiu, molt bons. Fiu, fiu. I ho has de fer figures. Al Cirque du Soleil això en tenen molts. Però veus, fan una empenta i automàticament ja la capacitat de fer-ho. Que són perquè diguin que després els paletes són que no tenen estudis ni res, això és pura física. Clar, i a més dia de treball, física. Avui dia de treball, avui dia internacional a favor dels treballadors, són aquests. Un altre que jo crec que va molt ràpid és el capellà a l'hora de perdonar. I un capellà que és molt pràctic a l'hora de perdonar, mira si és pràctic. Sí. Que veus? Mira, els agafa i diu, vinga va, noi, sacsejada, veus? Vinga va, perdonada. Un ja es protegeix. Vinga va, anem pressa, que tinc aquí una paella, he quedat per dinar, per tant... Mare de Déu. És vinga. Bueno... Que no sap si és capellà, si fa taekwondo... El capellà, jo no sé si s'ha pres l'hòstia màgica o els polvos màgics també. La practica, l'hòstia. En fi, avui hem conegut gent pràctica en aquest Dia Internacional del Treballador i de la Treballadora. Escolteu, no sé si heu llegit la gran estafa que hi ha últimament, que és aquesta notícia, que és l'estafa del sí. Vale? Us explico. És una estafa que està molt de moda i ara parlem seriosament, que és que quan tu t'espenges el telèfon moltes vegades dius sí, digui. Uh-huh. Què passa? Que quan dius sí, digui, agraven el tall del sí i llavors te l'aprofiten perquè quan fas o truquen a la caixa o truquen a qualsevol lloc, utilitzen la teva gravació per fer o traspassos de diners o diferents accions fraudulentes. I per tant, és una estafa que està de moda. Això és broma, no és broma, és real, és una realitat que tenim aquí. Per tant, sempre que truquis a un telèfon o que algú te truqui que no sàpigues qui és simplement, en comptes de dir que sí, hola, digui... O no. Ei. Sí, a mi això m'ho van no, dir... Ei, sí, no pots dir sí, no, Míriam. No, que sí, això, que tens raó. A mi això m'ho van dir i jo digui, normalment intento al principi, que no s'ha acostumat, vaig agafar i vaig dir sí, i immediatament, ai, no, vaig començar així. Sí. Però t'agraven el sí, Però t'agraven el sí, després te la lien part, no? Vale, la pregunta del dia és... Us han estafat mai o heu anat a un lloc que dius m'han estafat, aquesta gent m'ha estafat, jo he anat a una festa i m'han estafat? Sí, home, jo crec que tothom, no? L'han estafat. Però a mi més que estafar sóc jo l'estafador professional. Bueno, tu sí. Vull dir, jo ja ve implícit, no?, en mi. No? Però ho fas amb amor i carinyo. O sigui, exacte, tu estafes, exacte, diuen, sí, home. És bo. Sí, el mag es diu que és el mentider honest o el lladre honest, si fas pitpocket i aquestes coses, no?, que et roba i et diu t'estic robant i no ho veus, m'entens? Però per almenys som honestos i som elegants i ho fem amb amor, com dius home, tu. Home, un dia que quedes, no?, defectiu així... Sí, sí, m'ho he plantejat alguns cops, però no? Sempre he pensat, hòstia, és que si m'ha una cosa és que em surti malament a l'escenari, que puc improvisar alguna cosa i segur que aquell no m'arrenca el cap, però clar, si et surt malament allà al metro de Barcelona... Clar. Bé, és que al metro de Barcelona tens competència, Dion. Allà també. Tens, sí, competència, tota la metropolitana, sí, tens molta, sí, competència. Sí, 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 sí. Per cert, és important, setmana de primeres comunions. Està tot un ple de primeres comunions. Sí. Tu com els mags, sí, deus, sí, pringar, sí, sí, no? Bueno, aquest any, mira, aquest any bastant tranquil, de moment. A ja... la meva comunió va venir un mag. Sí? Sí. I què? Bé. Sí? Sí. Aquest bé, ui. Per què no? Aquest bé és perquè n'era jo. Bé, home, a veure, amb 9 anys em va agradar molt. Com? Que em va agradar molt. El mag o l'actuació? Amb 9 anys, home, l'actuació. Ah, la teva primera comunió. Tu també ho havies entès així. Sí, però clar, jo també ho havia entès. A quin any has nascut, tu? Jo vaig néixer l'any del meu aniversari. Vull dir... Jo us deixo ja... El 20 de novembre.
del 99. I tu? No havies nascut, no. I tu? Quan vaig fer la comunió. Tu quan vas néixer, tu? Vas fer el 97, no? Devies fer la comunió? El 97, la comunió? Sí. Valga en Déu. L'he encertat? Sí. Jo vaig fer la comunió el 91? No, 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 no ho has encertat. Ah. El 94. Tu vas fer el 94? Ah. Jo la comunió vaig fer el 91, imagina't. Coses que es feien abans. Sí, no? Gent jove, teenagers que ens esteu mirant. Però mira, el capellà no em va picar d'aquesta manera. No, perquè, clar, és la primera vegada que veus alcohol quan fas la primera comunió. Sí, clar, la sang de Crist, no? Bueno, és alcohol, és vi. Sí, sí. I a més jo vaig fer la comunió amb un vestit de comunió blanc, que era l'única. Però jo volia el meu vestit blanc i la meva àvia va dir, pues la nena va vestir i ens van dir, no, no cal. Home, clar, és que a la teva època que es portaven aquestes coses, no? No, no, no gaire, ja, Sí, però que es portava. Jo allà, no, totes anaven amb normals. Perdona. No hi havia ni un mariner. Primeres comunions, perdona, primeres comunions amb gent vestit de mariner o de capità d'avions, o de... Però perquè quina necessitat tens de fer la primera comunió vestit de pilot d'avions? Quina necessitat hi ha? Jo crec que són tradicions, no? A mi m'agraden aquestes tradicions. Tu vas anar de mariner? Jo vaig anar de campijo, vaig anar. Els meus pares els hi va agradar, els van voler ficar-me una camisa de color rosa amb un xaleco que... Vamos, jo no m'hi veig ni de pe a pa, però fa gràcia després de les fotos i dius, aquest era jo. És veritat, és un error. Mira, la setmana que ve podem fer... Mira, la setmana que ve us proposo portar fotos de la primera comunió. És que és molt graciós, perquè jo tinc la mateixa cara murri, cara pillo, però ben vestit. Va, fet, la setmana que ve, fotos de primera comunió. Farem un especial primera comunió. Dion, hem parlat d'estafes. Tu, evidentment, ets un estafador simpàtic, agradable, que fas que ens enganyis, però amb amor i amb carinyo. Doncs espero enganyar-vos avui amb amor i amb carinyo. Mireu, porto aquí unes cartes, suposo que ja us aneu familiaritzant, de mica en mica, que són les cartes de pòquer, tampoc. Jo no soc molt de cartes espanyoles, a part de per jugar a la brisca i aquestes coses. Vosaltres sí o no? Jo és que fa temps que no jugo les cartes. No? Jo sí, jugo. Doncs mira, ara jugarem un joc, d'acord? Un joc d'habilitat, que és... saps que hi ha gent que es dedica a tirar cartes, no? Hi ha gent que es dedica a caçar-les. Jo intentaré... He estat practicant durant molt de temps lo de caçar cartes. És a dir, posar una carta pel mig de la baralla, sense mirar, tirar-les així, o amunt i... Piu, caçar-la, d'acord? Així que primer tot vull que veieu que estan barrejades. Sí, Míriam. Ensenyo també a càmera. Que es vegi bé, no sé, es veu per aquí, sí. I, per si cas, barrejarem una miqueta més. I, Míriam, mira, m'agradaria que em diguessis prou quan tu vulguis. Preparada? Vale. 3, 2, 1. Prou. Aquí, quina carta vols que endivini, aquesta o aquesta? Home, la que està amagada, no? Merda, ho ha notat, eh? Bueno, és la Míriam és observadora, també t'ho haig de dir, eh? Míriam, agafa la carta, sisplau. Puc mirar-ho? Agafa-la. Pots mirar, pots mirar. I, de fet... Ho pot veure, l'audiència? Clar que sí. Ho ha de veure. Estaria bé que ho veiés, perquè així participarà, no?, també en el joc. Jo no miro. Un moment, demano que ens en recordem de la carta. Sí, també és... Jo sí, que sou vosaltres que sou uns... Perdona! És un detall, és un detall. Un moment, ara entrem en una discussió, eh? Perdona, sí que ens vam recordar. Va fallar alguna cosa, però ens la vam recordar. Que hi hagi algun moment que ens falli la memòria, pot passar. Parleu dels fantàstics jocs de la Míriam, que sempre funcionen, no pel que veig. Sí. Jo t'apoyo, Míriam. De fet, un dia farem un joc tu i jo junts. Perquè no se'n tornin a riure mai més. Què et sembla? Sí? Perfecte. Mira, Míriam, digue'm prou quan tu vulguis. Prou. Aquí, posa la carta aquí, sisplau. Acabarem de barrejar. I partirem, no passa res, ja es poden caure. Mira, a sobre han caigut tope guais aquí, eh? Tot ben rectes. Mira! Aparteu-la... Perd un segon, eh? Sí, sí, feu. Però mireu, mireu bé. No perdeu la vista de les cartes, perquè acabarem de barrejar. I ara, si em permeteu, puc anar aquí... Sí. De mentre, mira, Míriam, barreja. Veniu els tres, si voleu. Barreja les cartes, ves barrejant. Quins tres? Som dos. Bueno, comptava jo en tercera persona, també. M'hi comptava jo. Vale. Quan estiguis llesta, per cert, espero que aquesta... És alguna d'aquestes tres cartes? No. Sí o no? No? Doncs té, posa-les cap aquí i quan acabis de barrejar, m'ho dius. Ja està. Ja està? Sí. Sí? Tranquil, perfecte. Doncs. Molt bé, ben barrejades. Una carta, que te'n recordis, eh? Te'n recordes de la teva carta? Sí. Intentaré caçar-les. Vale, estiraràs a l'aire. A l'aire, d'acord? Vale. Quant de temps em doneu? De caçar-les, no ha de ser immediat això. Sí, però quants segons? Tres, entre... tres. Tres segons, buah, sí. Doncs les tinc que tirar bastant amunt, perquè tres segons, clar. A la tres, eh? Sí. Una, dos, tres. Ja la tinc. Què rius? No t'ho creus? Per primera vegada. No miris, tira endavant. Míriam, quina carta és la que havies triat? El set de diamants. El set de diamants? Sí.
Doncs mira, no només l'he caçat, que també l'he fet desaparèixer. Oh, que bé. No, espera't. Molt bé, eh? No està... Espera, busca... Bueno, però un moment, estàvem parlant d'estafes, no? Sí. Potser és que us he estafat una miqueta. Ah. I que potser no és que l'havia de caçar amb la mà. Oh! Potser... Me'n vaig. Si la té al peu l'agafes tu, eh? Mira, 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 mireu. Que m'agafi. Atentament, atentament. Aguanta'm, sisplau, Salva. Jo no sé... Oh! Si es veu... Oh! Espereu que es vegi clarament, però espereu, espereu. No, no es veu, no es veu. Ah, sí, sí, sí. Ah, sí, sí. Mira, veus algo, Salva? Sí. Olores algo? Cam, bueno, formatge del punt de trobada. Sisplau, Míriam, agafa la carta. Home, sempre me toca a mi la feina bruta. Clar que sí. Però és una carta maca. A veure... És una carta doblegada que... La desdoblego, no? Desdoblega-la, sisplau, i digues si és sí o no. Sí? Sí! Dion màgic! Gràcies. Gràcies. Et demanen. Sí, després vengo, eh? Doncs, molt bé. Veus? Us he estafat, eh? No, que, no, gràcies, Dion, eh? Impressionant! Bueno, ara ve la part no tan bonica, que és tornar-me a posar la sabata. Et sentes aquí en calma. Que fa les coses al vol, eh? És increïble. Míriam. Què? Per això, jo d'això del sí i de no sé què, podem assajar. De què? Aprendre, aprendre a no respondre ni sí ni no, per si de cas. Sí. No, què fem? Podem anar fent preguntes i assagem, i si qui falli, què? Paga penyora. Què tens galetes, aquelles no? No, no, no. No, sisplau, sisplau, sisplau. Bueno, va, què hem de fer? Paga penyora, pues no podeu dir ni sí ni no. Vale. A la resposta aquestes preguntes. A la resposta, no, no. I com hem de respondre, doncs? Com vulguis, però no pots dir ni sí ni no. Si juguem en dia ni jo. Sí, no? Vale. D'acord. Bueno, bueno, us podeu anar fent preguntes, podem anar fent, si vols. Bueno, va. Vale, va. Avui és dimecres. Podria ser dimecres o podria ser el tercer dia de la setmana, si dilluns... He dit un sí condicional, si dilluns... No, he dit un sí condicional. I ara has dit no. No, hòstia, puta, un moment, no s'hi val. No s'hi val. Perdó, jo t'he de contestar el mateix? Sí. Doncs, efectivament. T'ha agradat venir a treballar? Sí, sempre que hi sigui... Ah! Ah! Ai, no! Hòstia, puta, Dion. És difícil, eh? No, és fàcil, tornem-hi, va. És difícil. Fes res, fes res. Això... Anava a dir, i més ocupant el lloc d'en David. Ja, ja, ja. És el que té la cadira més còmode. I al cap de setmana sortireu o no? Depèn de les coses que em proposin fer. Sembla una mica... Saps? Com et dius Dion, màgic, nom artístic? Exacte. I de nom, el teu nom real és Oriol. Exactament. Exacte, només saps dir exactament. Efectivament, no. És difícil, és difícil. Podeu jugar des de casa. Podem jugar des de casa, sí. A veure, feu vosaltres, jo també vull provar. D'acord. Fallaré la primera. No. És molt difícil. Doncs això, de... ja està, tenia aquest joc preparat. Míriam, tu estàs bé en aquest programa? Jo, bueno, depèn del dia, no? I t'agrada... Pamba! I t'agrada la secció que fas i tot. Quan tinc temps de preparar-la, efectivament. Perquè l'Arnau et cau bé. Això són collites. L'Arnau és una persona meravellosa. Perfecte. I en David també? En David és estupendo. Molt bé, sí, m'agrada. Perquè tu ets periodista i, per tant, saps perfectament com controlar el sí i el no. Des de fa temps que vaig fer els meus estudis. Clar, però amb allò del telèfon no et va funcionar tant, en veritat. Em va funcionar el què? Allò de dir sí o no. Què vas dir aquell dia? Aquell dia vaig contestar erròniament. Oh, molt bé, molt bé, és molt bona. Gràcies. Per cert, parlant d'estafes, avui ensenyo una estafa. Saps que a vegades surten coses per internet? Sí. Vale. Pamba! Ara no està... Toma! És que en el moment que l'agafes desprevinguda, pilla! Sí. Sí. No, ja em veus un altre cop. Ai, me cau en dena. Ja està, s'ha acabat el joc, s'ha acabat el joc. Us vull ensenyar, l'altre dia, anant a internet, saps que t'apareix publicitat. I mira quina publicitat va sortir. És, per mi, publicitat enganyosa, eh? És això. Veieu una cosa rara? És un bàner de publicitat d'això de reduir cel·lulitis, però que apareix just a sobre amb el cap del senyor Joan Laporta. És això. Això on ha aparegut, això?
Bueno, jo diria que és de depilació, perquè veig que saps que allò del kiwi d'en David que moltes vegades... D'en kiwi, és veritat. És que t'has perdut uns programes, és que... Sí, no, això ja passava hasta primària. Quan no anaves al col·le, aquell dia, no sé què, un meteorit, venia Messi, tothom portava xutxes o alguna cosa. No us ha passat mai el dia que bueno, anàveu aquí, el passava dia el millor? Que no has vingut, només hem parlat d'una màquina que és per pelar els... Kiwis. Sí. Ah, però els kiwis personals. Sí, sí. Cadascú el seu kiwi. I en David va explicar que hi ha aquestes màquines. Tampoc no sé com va venir la conversa, però va acabar parlant d'això dels kiwis. Això és l'interessant, com vau arribar a punt. Sí, acabes parlant d'aquest programa amb coses molt, molt absurdes. Dia 1 de maig. És veritat que avui em dic que és el Dia Internacional del Treballador. Moltes vegades es parla poc i crec que només ens en recordem dels dies especials, com la setmana que ve, que serà... em sembla que és aquest diumenge, el dia de la mare. Sí, és que veritat. Tothom fa molt... I només ens recordem de les coses importants, no sé si us passa, en els dies que algú ens diu que ens hem de recordar d'aquests dies. I ens en oblidem dels dies... Ja hem acabat el joc, eh? Vull dir que ja podeu contestar sí. No, sí. Però és veritat que ens n'hem de recordar sempre no dels dies assenyalats, sinó de tots aquells dies que passen. És a dir, dia del treball, dia dels drets. Jo crec que podem sempre reclamar drets laborals quasi cada dia. Estaria bé tenir un dia del treballador cada dia, eh? Jo això voto per això. Això els de Comissions Obreres... I si a més cobrem... Comissions Obreres i UGT... Ho tenen ben muntat, això sí que és un xollo de collons, eh? No tenim més temps. Arriba, ara marxeu vosaltres dos, perquè en teoria ve en Jordi Rull amb el Fuck You. Fuck You. Vinga, va, aquesta nit de dimecres, 1 de maig, rebem en directe a una persona que ha decidit passar-la amb nosaltres, que sortia als carrers manifestant-se a favor de un treball més digne i més drets per als treballadors. És Jordi Rull! Què tal? Què tal? Jordi... Cada vegada som menys, eh? Avui, sí, bueno, perquè sí, saps què passa? No. Saps què passa? Avui és festiu, la gent té compromís. Sí. Eh? Mira, te presento l'Arnau Vila, vine. Anem a veure l'Arnau Vila. Anem a veure l'Arnau, sí, vine, va. Que és molt bo. L'Arnau no ha vingut i per ocupar un espai... Perquè això és com, bueno, com a Hisenda o com als ministeris i tot això. Mira, tenim aquí l'Arnau Vila. L'Arnau. Veus? Hola, Arnau, tenim què tal? Vila. Veus? Ostres, està una mica descontracturat. Com... Què era? Com no pas la publicitat, no? No. Com l'osset aquell... Quin? Hi havia una cavalcada de Reis, que ah, sí? No sé si de Cádiz o d'on, que es va fer molt famosa, perquè anava, anava un osset descontracturat allà que se'ls havia desmuntat. És com una mica... Això li passava a la mare del rei, emèrit. Ah. Que també quan, saps, quan l'aparcaven era com una vespa. No la coneixia. Bueno, és morta ja. Ja. Sí, ja, ja està. Doncs és l'Arnau bueno, Vila. Doncs aquí tenim l'Arnau. No sé si inflar-lo més o no. Com està? Està bé, està bé. Però té mal color, eh? Però... Bueno, de fet és que l'Arnau sempre ha tingut un mal color de pell. Eh? És així. Bueno, molt bé. Tu estàs bé? No m'ha ensenyat mai això, eh? No? No. No ens has estat mai aquí? Bueno, és això. Ja està. Sí. És com un quart... És com una habitació d'un gamer. Sí. Amb les tres pantalles. Sí, ja està. I ara aquí... És que és un plató. Em sento sol. Em sento una mica com... Saps ara aquests que... Saps aquests que anem a poc a poc precis aquesta càmera ens agafa? Saps aquests que els seus fills se'n van a estudiar i queden el niu buit? Sí. Pues em sento com a niu buit avui. Sí, però això normalment sol tenir un procés en el que primer hi ha el símptoma aquest de oh, quin greu que em sap, però després aviat l'habitació ja... Te'n pots assentar. Bueno, aquí mateix, per costum. Però aviat aquella habitació ja es converteix en alguna cosa útil, normalment en una afició del pare o de la mare. Dius, ja veus que quan no importa res. Clar. Perquè tu dius, mira, a mi m'agrada, jo què sé, el modelatge. Sí. Però mai havia tingut espai a casa. A la caguilla el nano, habitació de modelatge. Comences a fer coses i tot. Ah, clar, o de pintar o no sé què. Per tant, Jordi. Des d'aquí, que els nanos marxin. No, no, no. Bueno, que està molt bé que marxin, que estudiïn fora, que aprenguin altres aficions, que aprenguin altres cultures, altra llengua. Un Erasmus, què vas a fer l'Erasmus? Estudiar poc. Normalment quan te'n vas a fer un Erasmus vas a veure, a emborratxar-te i a conèixer estrangers i estrangeres. I aprendre de la vida en general. Sí, no, no, no. Perquè no. És important la universitat del carrer. És molt important, és molt vital. Anem a explicar què funciona aquesta secció, és a dir, tu li envies un missatge a en Jordi i en Jordi te l'explica. Anem a llegir el missatge que ens envien avui els nostres espectadors. Què diu així? Exacte, la pregunta és, podem realment confiar en les nostres primeres impressions? Aquesta és una pregunta important, de la qual la resposta és no, mai. La resposta curta és no, mai. I fins aquí la secció. No. No. Intento allargar una mica més, eh? No, però no podem confiar en les nostres primeres impressions i normalment perquè van cap a pitjor. Les primeres impressions. No, o sigui, tu, respecte a la primera impressió, normalment, quan coneixes a fons la persona,
no sol anar cap a pitjor que la primera impressió. Per tant, no te'n refiguis. Tu creus que a la primera vegada que coneixes una persona és una sobreactuació per caure bé en aquella persona? Tu saps que hi ha, des de que veus per primera vegada la persona fins que el teu cervell crea la primera impressió, són 30 segons. En 30 segons, tu tens l'oportunitat de demostrar a l'altra persona la capacitat de o vendre-te, és a dir, tens 30 segons que dius, en 30 segons m'acriu una petita imatge de com ets. Sí, clar, però això és com el tràiler, que depèn del pressupost que hi ha, tu pots veure un tràiler que dius, hòstia, que ben parida aquesta pel·lícula, i la vas a veure i és un trunyo de 2 hores i mitja. Però el tràiler mola. Sí. O sigui, hi ha moltes pel·lícules que mola més el tràiler que la pel·lícula. Sens dubte. Masses. Doncs això seria les catalanes, mica, totes. Això seria una mica el mateix. Fixa't una cosa. El que surt al telediari, que l'entrevisten, quan hi ha hagut, jo que sé, una assassí en sèrie o no sé què, era muy simpático, perdó, quan entrevisten els veïns, era muy buena persona. Era muy buena persona, siempre saludaba, sí. Una vez me ayudó a bajar la basura. O sigui, tu creus que les persones... I què? Si tu creus que les persones que realment... Perdó, Sí, has tornat a fumar? No, porto un refredat de fa dies. Hòstia, pren-te alguna cosa. Vols alguna cosa? Al nas. Vols alguna cosa? Al coll, que digui. Sí. Al nas, no. Home, també podria passar. Bueno, va, explica'm això. Doncs bàsicament això, no ens en podem refiar, és més. Tu has tingut mai una mala experiència d'una primera impressió d'algú que dius, hòstia, mira, aquesta persona em va caure molt bé i no sé què, i llavors... Jo la veritat és que he de dir que normalment tinc un detector activat que ha anat millorant amb el temps, bastant bo, eh? Ah, sí? Perquè a vegades, no sé si t'ha passat, que més enllà de la primera impressió que tu puguis tenir, tens com una sensació, com una veueta interior que et diu alguna cosa, et diu, hòstia, no anem bé, o sí, anem bé, o aquesta persona té alguna cosa raro... Sí. Saps? Va, un defectito. No, vull dir que hi ha alguna cosa més en el sentit de si te'n pots o no refiar o tal. I a vegades tinc una alarma, saps? I normalment aquesta petita alarma després s'ha acabat demostrant que tenia raó. Vols que et digui una cosa? La primera vegada que em vaig veure, et vaig tenir molt més respecte que ara. Per allà l'any 98, era, o 97, estem parlant de... Quasi bé fa... Com... 10 anys. Només, els anys 90 fa 10 anys, els anys 90. No sé, Jordi, sí. Si és que passa molt de temps. Sí. Em vas caure una primera... Tu te'n recordes la primera vegada? Perdoneu, eh? Sí, això són coses, parlem de primeres impressions. Sí, la primera vegada que ens vam trobar va ser en una classe d'informàtica. Sí. Com un divendres a la tarda. Un divendres a la tarda que no hi havia ningú a l'institut. Exacte. Què fan 2 persones un divendres a la tarda en una aula informàtica? Aprendre a editar vídeo. Era molt raro, jo. Sí, sí. Era molt raro. Sí, ara mateix això sortiria a les notícies. Però et diré una cosa, jo a aquella classe no hi havia d'anar, en principi. Per què no hi havies d'anar? Perquè jo no anava a aquella classe. Però què va passar? Que al matí, o sigui, al matí d'aquell mateix divendres, es va quedar un CD... Ara això a la gent li importa una merda, eh? És una cosa entre en Rull i jo. Es va quedar un CD atrapat dins l'ordinador. Sí. I l'informàtic em va dir, torna a la tarda que hauré pogut treure el CD i rescatar-te'l. Vaig tornar a la tarda i va dir, ah, fem una classe. Va, te quedes? I jo, doncs, vale. I aquí va ser quan... Era un CD de música o no? No me'n recordo. No me'n recordo de què era. I per culpa d'un CD... No. I per culpa d'un CD estem fent un programa de televisió. 10 anys després, del 97-98. 20 anys fa. 30, però és igual. 30 anys fa? No sé. Sí, collons, no, 30 no. El 97, mira, 2007. 17, 27, no, 15 anys o així. Què collons, 30 anys fa? És que anàvem a col·le, encara. Anàvem a institut. Això s'està tornant molt... Jo quan vaig a fer-me les proves analítiques i tot això, m'han de fer la prova del carbono 14 per saber exactament de quina edat és. És que ha plogut molt, eh? Ja tenim una edat, Jordi. Ha plogut molt, sobretot aquesta setmana, eh? Sí, felicitats, perquè ha plogut molt, els pantans tornen a estar plens. És molt bo, Jordi, que plogui. Ja està, vols explicar alguna cosa més? Sí, no, només acabar dient que, aprofitant que les primeres impressions mai són, normalment, no solen acabar d'estar encertades, o sí, podríem fer un joc, un nou reality. Ah, vale, va. Juguem. No el fem ara, jo el proposo aquí. Un reality, no... El cedeixo a qui vulgui fer realities de coses, eh? El joc seria el següent. La ruleta russa de les relacions. Uf. Què és? Tu veus una persona i després de la primera impressió t'hi cases. Immediat. No. Saps? Si tu veus la persona no. I dius... Sí, encara o no... Encara que portis 5 anys, Jordi, no, encara que portis 5 anys, una persona no la coneixes. Passa. És que no acabes de conèixer mai ningú, perquè a més, ara em posaré filosòfic, no som mai la mateixa persona. A mesura que passa el temps evolucionem i, per tant, en Salvador d'avui no és igual que en Salvador d'ahir, bueno. Ni tampoc que en Salvador de demà. Esperem que no, perquè vas evolucionant, et vas transmutant, et vas... Per tant, quan creus que coneixes en Salva, ja és una altra persona. Sí. I és un procés que no atraparàs mai. Per sort. I gràcies, Jordi, no tenim més temps. Tornem. Avui ha sigut un programa especial, 1 de maig. Jo us hi vaig dir molta gent, veniu, programa, veniu! I no. I mira on té l'Arnau, que diu que posa...
substituir una ampolla amb un globus. En David no el puc substituir perquè ja ha vingut en Dion per substituir-lo, que és el mateix. Ja està, i ens veiem. Espero que demà vingui algú. Mirarem. Jo demà si puc, m'escapo. Però a última hora només. Què vols dir que si t'escapes? Que farem pugir baixa. Vens aquí? Sí. Va, vale. Sí, però només última hora. No tenim més temps. Tornem demà a partir de les 11, aquí, a Òrbita Nit. Bona i Catalunya. Feliç Dia del Treballador.